Una part del Flipper, l'antiga Roma. Aquesta segona part parlarem de les tres etapes de l'antiga Roma, que van ser la monarquia, la república i l'imperi. Comencem amb la monarquia, que va començar l'any 753 abans de Crist i va finalitzar l'any 509 abans de Crist. Durant aquests primers segles, Roma va ser governada per un rei que era triat, escollit entre les famílies més importants. Les famílies més importants eren anomenades els patricis, que eren els que governaven, els que manaven, els que tenien el poder. Aquest rei, alhora, era auxiliat, era ajudat per un senat, que també eren famílies principals que li ajudaven al govern. Cas que arriba al segle VI abans de Crist i els etruscos, que són uns pobles que vivien al nord de la península Itàlica, que es tenia aquí, uns pobles per ser molt desenvolupats, van conquerir Roma. Els pobladors de Roma no van acceptar mai aquesta autoritat, tot i que sota el domini etrusco Roma va evolucionar molt tecnològicament i econòmicament. El cas és que els romans no volien el control etrusco i l'any 509 abans de Crist, el darrer rei etrusc, Tarquini el Superb, va ser destronat per una revolta i així acabarà la monarquia. La segona etapa va ser la república entre el 509 abans de Crist i el 27 abans de Crist, una etapa molt més llarga, 5 segles. Expulsen els etruscos i munten una nova forma de govern, l'anomenada república, amb 3 institucions bàsiques: els comicis, les magistratures i el senat. Comicis, una assemblea on reunien els ciutadans per votar lleis i triaven els magistrats. Els magistrats eren una mena de ministres, eren diferents càrrecs de govern. I el senat, que era la institució més important, era la Càmera de Representants, era el Parlament. Era la institució més important on s'establien les lleis, es dirigia la política exterior i es donaven les normes als magistrats. L'antiga Roma estava dividida en 2 grans grups, patricis i plebeus. Els patricis, heretats d'aquella monarquia, eren les famílies més riques, les més poderoses, i els plebeus, la resta. Al principi, només els patricis tenien tots els drets polítics. Aquesta situació, lògicament, no els agradava gens ni mica als plebeus i va haver una sèrie de friccions, d'enfrontaments. Fins al segle V abans de Crist, que els plebeus van aconseguir un representant al Senat i al segle IV abans de Crist ja podien inclús formar part del Senat i dels magistrats. El conflicte que va venir en aquesta època se'm ha anat cap aquí, van ser les anomenades guerres púniques. Imagineu-vos aquesta república que cada vegada s'anava estenent més, lògicament va entrar en conflicte amb altres pobles, altres territoris. I en aquell moment que era molt potent era Cartago. Era una potència situada al nord de l'Àfrica. Cartago, evidentment, no va deixar que Roma conquerís els seus territoris i van esclatar diverses guerres. En concret van ser 3 entre els romans i els cartaginesos entre els anys 264 a.C. i el 146 a.C. De totes, la més important va ser la segona, on el general cartaginès Aníbal va estar a punt de derrotar i de conquerir Roma, però al final les legions romanes van vèncer i a partir d'aquesta segona batalla, aquesta segona guerra, doncs Roma acabarà guanyant les guerres púniques i Cartago perdrà tota la influència seva al Mediterrani. Però la república al final va entrar en crisi i és al segle I abans de Crist quan comença un període de corrupció, de lluites, d'enfrontaments interns. Fins i tot es van produir revoltes populars. Abans hem parlat de patricis i plebeus, però hi havia un altre grup social molt important i eren els esclaus. Els esclaus no tenien cap dret i els esclaus tenien unes condicions de vida molt pèssimes. Un esclau era tota la seva vida esclau, depenent d'una persona. L'única manera era aconseguir el llibert, la llibertat que li donava el seu amo, ja quan no els hi valia o quan havia fet una bona funció. Però gairebé tota la teva vida eres esclau. Doncs davant d'aquesta situació els esclaus es van rebel·lar i la revolta més important va ser portada per Espartac, en la pel·lícula Espartac, que solament algú ha vist, on Espartac també va mantenir en jaque a les legions romanes, però al final van ser derrotats i durament castigats.
El cas que la república estava en crisi i els militars cada vegada anaven augmentant poder. I per aturar els desordres que n'hi havia, com el que he explicat dels esclaus, es van formar triumvirats, és a dir, 3 homes que compartien el poder d'un cert període de temps. Tenia una certa lògica perquè entre els 3 es suposava que cap s'intentava imposar. El primer triumvirat el va formar Juli, Cèsar, Cras i Pompeu. L'entesa que semblava ràpidament es va trencar entre ells. I després d'una guerra civil es va imposar Juli Cèsar. Juli es va proclamar dictador perpetu, és a dir, una persona que reunia tots els poders per sempre i va assumir els màxims poders. Clar, davant d'aquesta situació, la resta no l'acceptava i l'any 44 abans de Crist, un grup és que Juli Cèsar va ser assassinat i després de la seva mort 3 dels seus partidaris van formar un segon triumvirat. Per cert, Juli Cèsar va ser assassinat sortint de les portes del Senat, va ser una ganivetada i el van assassinar allà. Després d'aquest punt, doncs, 3 dels seus partidaris van formar el segon triumvirat, que són Antoni, Levi i Octavi. Passarà el mateix que el primer triumvirat, ràpidament l'entesa es desfà fins que Octavi aconseguirà el control. I el 27 abans de Crist, el Senat li concedirà els màxims poders, ell rebrà el títol d'August, és a dir, escollit pels déus, i d'aquesta manera acabarà la república. L'imperi. L'imperi anirà del 26 abans de Crist al 476 després de Crist. L'imperi, després Octavi August ja hem vist que es va programar emperador i va ser el primer emperador de Roma. Què significava, què implicava ser emperador? Ser emperador implicava que acumulava absolutament tots els poders. Presidia el Senat, era el cap de l'exèrcit, era el màxim pontífex, és a dir, també tenia poder religiós. Dirigia la política exterior, si hi havia una guerra o un conflicte, era el màxim exponent, dictava lleis i decidia els tributs, els impuestos. Els emperadors, a més, disposaven de seu càrrec de per vida i designaven a qui li havia de succeir. El Senat, que hem dit que l'emperador presidia el Senat, en realitat el Senat no tenia cap funció. Sí que tenia una funció, ratificar el que deia l'emperador. Als segles I i II després de Crist va ser quan Roma va assolir el seu màxim esplendor. Va ser quan Roma va estendre les seves fronteres fins al màxim, l'economia anava molt bé, les construccions anaven molt bé, era el màxim esplendor. Aquest moment és conegut com la Pax Romana. Va ser quan Roma i la resta de ciutats es van omplir de grans construccions i va haver-hi un gran desenvolupament econòmic. Però aquest imperi enorme era difícilment aguantable, difícilment sostenible. I a partir del segle III l'imperi entra en crisi. Es va produir un seguit de revoltes socials, ciutats sacallades, i les ciutats, que era el motor de l'imperi, se'n diu que l'imperi romà era un imperi de ciutats i el seu poder era en aquest comerç entre ciutats, doncs la població que vivia a les ciutats és obligada a fugir, es veu obligada a fugir de les ciutats i marxar al camp. L'abandonament de les ciutats produirà un col·lapse del comerç, ja no hi haurà intercanvis. El cas és que els emperadors, com no hi havia aquesta activitat econòmica, també començaran a perdre poder econòmic. I a això li hem d'afegir les invasions dels pobles externs. Pel nord de l'imperi romà estaven els germànics, els quals els romans anomenaven bàrbars. Aquest nom de bàrbars pels romans era una paraula despectiva, volia dir una persona poc culta, poc refinada, poc desenvolupada. És cert que els germànics eren inferiors, su cultura, la seva economia, la seva societat era molt inferior a la romana i els romans despectivament els anomenaven bàrbars. El cas que aquests bàrbars aprofitaran la feblesa de l'imperi i començaran a entrar a les fronteres, començaran a envair les zones frontereres. A més, un altre poble per l'est pressionava els perses. L'emperador Dioclecià iniciarà una sèrie de reformes i aconseguirà aturar aquestes invasions i superar una mica la crisi, o com a mínim atenuar-la, fer-la menor. Sanejarà l'economia i reforçarà fronteres. L'emperador Constantí també va introduir canvis
Per exemple, va tolerar el cristianisme per evitar les revoltes socials internes, ja parlarem més endavant del cristianisme, i va traslladar la capital a Constantinoble. Constantinoble és l'actual Estambul, a l'actual Turquia, perquè pensava que aquella zona, aquella regió, estava més ben defensada i estava menys exposada als bàrbars, que era cert que estava menys exposada als bàrbars. El cas que arriben a l'any 375 i els huns, que era un poble que vivia al centre d'Àsia, un poble de llanets, un poble guerrer molt potent, comença a conquerir territoris dels germànics. Els germànics es veuen pressionats pels huns i l'única manera d'escapar que tenen de fugir és entrar dins de l'imperi romà. Això ja, a partir d'aquest any, serà una constant. Els germànics, els bàrbars, entraran dins de l'imperi romà. L'any 395 morirà l'emperador Teodosi i es dividirà l'imperi en dos per facilitar la seva defensa. L'imperi romà d'Occident, capital Roma, l'imperi romà d'Orient, capital Constantinoble. Tots dos imperis evolucionen de manera molt diferent. De fet, l'imperi romà d'Occident, l'any 476, acabarà amb la invasió dels bàrbars. En canvi, l'imperi romà d'Orient es mantindrà 1000 anys més, anomenant-se Imperi Bizantí. Moltes gràcies per la vostra atenció.